La paraula, jo sé que ho sé. Molt bé, molt bé. Gràcies, Joan. M'afegeixo a l'agraïment a Foro de Foros per organitzar aquest acte que entenc que és, pot ser extremadament útil. Començarem amb una xifra, encara espero no cansar-los amb xifres. El juny del 2013 hi havia, segons l'Oficina d'Opinió Pública de Catalunya, 24% de l'electorat partidari d'un estat independent. Tres anys després, no se sent, Josep Maria, no se sent? Pues, tècnics, no se sent. Perquè jo crido. A veure, Josep Maria, em sents? Descompteu-me temps, nois. Descompte de tiempo, com els partits de futbol. Ja. Vale? Vale. Vale. El 2013, el juny de 2013, el percentatge de partidaris de la independència era el 48%. 48%. S'havia doblat en 3 anys. És evident que, contràriament al que pensa el meu amic Miquel, aquests centenars de milers o potser prop d'un milió de persones que van canviar d'opinió en 3 anys no ho van fer fruit d'un càlcul racional, perquè no hi havia de càlculs racionals en aquell moment. El que sí que hi havia era una canalització per part de les elites polítiques que governen aquest país d'un profund sentiment d'humiliació i d'insatisfacció dels catalans per al desgraciat procés de l'Estatut i del Tribunal Constitucional. I això es va saber canalitzar amb molta habilitat cap a una única direcció. Trenquem el joc. No seguim. Marxem. Aquesta va ser l'aposta de la classe política dirigent catalana. I ens conviden a votar. Ens conviden a votar per sortir, però no ens expliquen els costos de la sortida. I jo em temo que els costos que els meus distingits col·legues han fet esment d'aquí estan molt lluny de constituir tots els costos que comportaria la sortida, però molt lluny. Mira, perquè una economia funcioni, una economia moderna que absorbeix el 40% del PIB funcioni amb un cert grau d'eficiència i creixi, es requereixen molts requisits de tipus institucional. Jo em faré referència només a 4 perquè no tinc temps. L'estabilitat monetària, la solvència de l'Estat, l'estabilitat política i la seguretat jurídica. Suposo que aquí estaríem tots d'acord. En quant a l'estabilitat monetària, no insistiré perquè el Miquel ja ha deixat ben clar que és absolutament imprescindible mantenir-se en l'euro, absolutament imprescindible. No només perquè tenim una deute, Catalunya té una deute molt important, a la qual ara em referiré, sinó també perquè el mantenir-se a l'euro suavitzaria o faria inexistents les fluctuacions que es produeixen amb les monedes dels països petits d'acord amb la seva evolució política i les circumstàncies de l'entorn. Això no es fa esment habitualment d'aquest avantatge de l'euro. I com que això ja està establert, que l'euro seria absolutament imprescindible i en cap moment podríem sortir d'ell, faré referència a la solvència de l'Estat català. Aquí haig de dir que tinc que sumar a la deute de Catalunya, que en aquests moments és d'uns 60.000 milions d'euros, tinc que sumar-li, en contra de l'opinió de la meva distingida col·lega, la proporció de deute que assumiria Catalunya de la deute de l'Estat espanyol. Perquè si no veig molt difícil com aquest procés, no hi ha cap possibilitat política, entenc jo, d'aquest procés tiri endavant amb el consens de l'Estat espanyol si a sobre no s'assumeix la deute que ens toca. I això són 180.000 milions d'euros, contràriament al que diu l'últim estudi de la Càmera de Comerç publicat el divendres, que utilitza unes xifres de deute públic espanyol que estan en radaries a 3 anys, és a dir, considera una deute de l'Estat espanyol de 680.000 milions, quan en aquests moments és de 980.000 milions. Bé, el 18% de la deute de l'Estat espanyol, que és la proporció de població que tenim respecte a l'Estat espanyol, suposarien 180.000 milions. 180.000 més els 60.000 són 240.000. Però hi ha una partida que no es pot oblidar, i és la partida de tots els actius que té l'Estat espanyol, que són propietat de l'Estat espanyol, a territori català. I aquests actius, que són difícils d'estimar, però hi ha algunes estimacions, per exemple, el de la Càmera de Comerç, la de la Càmera de Comerç que acaba de sortir, que els fixa en 50.000 milions d'euros, que se suposa que els catalans li devrien a l'Estat espanyol per fer-se
càrrec de tot l'estoc de capital que l'estat espanyol té a Catalunya. Sumen 290.000 milions. Com que el PIB català són 200.000 milions, estem parlant d'una proporció del 145 del PIB sobre el PIB català. 145%. En una dècada, la propera dècada, que és segur que pujaran els tipus d'interès, perquè estan a uns nivells històrics, deixo al seu criteri el valorar el pes d'aquesta deuta. Però això no és tot. Això no és tot. Aquí entrem en un capítol del qual mai es fa esment. I és el capítol de les incerteses sobre l'estabilitat política. Els moments constituents són intrínsecament inestables. Pensin per un moment el que va passar en 1978. Projectin 3 anys endavant. Cop d'estat. Pensin només en el que va passar a la Constitució del 31. 3 anys després, cop d'estat. Ja no parlo de 6 anys després, 3 anys després, cop d'estat. Què va passar? El procés, amb la il·lusió que es va agafar el 14 d'abril, la Segona República Espanyola, és, suposo jo, comparable a la il·lusió que poden tenir els catalans per la independència. I aquesta il·lusió es va frustrar. Per què? Perquè els extrems es van imposar al centre. La República no va poder establir, no va poder estabilitzar un centre i els extrems es van enfrontar. És a dir, els moments constituents són d'alt perill. Què ens diuen sobre això els nostres polítics? Ens han explicat la llei electoral amb la qual es votarien els diputats a una assemblea constituent? Han sentit parlar del projecte de llei electoral per als diputats de l'assemblea constituent? Què ens han dit de quin tipus d'estat promourien? Un estat català federal, com Suïssa? Un estat català unitari? Una república catalana que fora tècnicament presidencialista o que fora tècnicament parlamentarista, com és el cas del sistema espanyol? Però això no és tot. A lo millor el que voldrien és replicar el principi democràtic que estan intentant implantar ara, que és el de que una votació val per sobre de tot, per sobre de les lleis i per sobre de la Constitució. No cal reflexionar molt llargament per veure que l'aplicació d'aquest principi en una comunitat política és el principi de l'anarquia. Qualsevol entitat local, corporació, empresa, podria determinar que una votació majoritària allà determina el resultat que s'hagi desitjat i que s'hagi volgut, independentment de quals siguin les lleis. És a dir, totes aquestes preguntes queden per contestar. Quins drets polítics es reconeixerien als ciutadans espanyols que no volguessin perdre la seva nacionalitat? A Catalunya? I si no volguessin tenir la seva nacionalitat catalana, serien tractats com estrangers? Ningú en parla. Com es conviuria amb centenars de milers de persones estrangeres però nascudes aquí? És un tema d'enorme transcendència per determinar l'estabilitat política del país, del qual no se'n parla. Seguretat jurídica, un element imprescindible perquè una economia funcioni. Com afectaria la nova Constitució els drets econòmics i socials? Els drets dels sindicats? Els drets dels empresaris? Els drets de les associacions? Els drets de les cooperatives? Lluny, llarguíssim, etc. Com es redefinirien? No, seria impossible pensar que cada una de les minories extremistes que pot haver al país intentaria imposar a la Constitució les seves concepcions dels drets de cada una d'aquestes agències econòmiques? No, seria lo normal. De fet, ni cap partit dels que promou la independència ens ha donat resposta a aquestes preguntes. Quin tipus d'estat volen? Quins drets polítics reconeixerien? Quins drets socials i econòmics reconeixerien el conjunt de la societat catalana? No ens ho han dit, ho han amagat. Per què? Perquè saben que és un niu molt important de conflictes. Però hi ha més. Tampoc es fa mai esment del fet de que en aquests moments els ciutadans catalans estan protegits per 86 convenis de doble imposició d'Espanya, amb 86 països, que deixarien automàticament de ser vigents per als catalans el dia de la independència, perquè no formarien part dels convenis bilaterals. Un minut. I el mateix amb altres més de 1.000 tractats i convenis que vostès poden
consultar quan els sembli al ministeri, a la web del ministeri. Beneficis de la búsqueda de sobirania. Decreixents si estem dintre del mercat de la Unió Europea, decreixents, els que anem a Brussel·les a discutir les normes que seran les nostres properes lleis, ho sabem molt bé, decreixents. Tot aquest esforç i aquests riscos per obtenir una sobirania decreixent en l'àmbit econòmic amb tendència zero. L'autonomia en l'àmbit econòmic amb tendència zero. I si Catalunya no entrés a la Unió Europea? Llavors quedaria reduïda la marginalitat d'un país de 7 milions d'habitants en un món en el qual els blocs s'imperen i els que estan aïllats tenen la vida molt difícil. En conseqüència, la meva conclusió és... És molt més fàcil... Fora de temps. Bé, permeta'm acabar la conclusió. Sí. És molt més fàcil abordar la reforma de la democràcia espanyola, que no crec que estigui en tan mal estat com diu en Miquel, encara que no ens agrada, no ens agrada. És molt més fàcil, molt més barat, molt més prudent intentar millorar el que tenim, que no pas emprendre aquesta aventura que està plena de riscos. Moltes gràcies, senyor Oller.